La companyia, amb Gemma Basolo. 1:15 i aquí estem en aquesta fantàstica tertúlia dels dimarts. Avui m'agrada dir-los amb ells intel·lectuals. Amb nosaltres tenim avui sí en Joan Bausili. Bon dia, Joan. Bon dia. I Antoni Álvarez, bon dia. Sembla un combat de boxeig. Per una banda, cling! No, però avui no hi ha boxa perquè no hi ha un cara a cara, perquè tenim avui una convidada, una superconvidada, que fa 15 dies va acceptar la convidada, o el repte, digue-li com vulguis, i aquí està, amb nosaltres, després de 15 dies d'aquell moment crucial a la seva vida, la Dolors Fernández Guerrero. Bon dia, Dolors! Bon dia, Gemma, i encantada, de tornar a ser-hi. És meravellós tenir-te aquí. A veure, pels que no hi eren fa 15 dies o no heu escoltat el podcast, recomanable 100%, per cert, per tots, Joan. La Dolors era, fa 15 dies, finalista al Premi Planeta de novel·la 2024. Entre 1.070 manuscrits en van triar 10 i aquests 10 van ser finalistes. I entre aquests 10 hi havia el seu. Vam entrevistar-te, vam estar amb tu al matí i tu al vespre anaves a la supergala. Sí, era tot el mateix dia. Clar. Sí. Haig de dir que jo em vaig connectar. Ah, molt bé. Home, sí, perquè jo els nervis... Clar, o sigui, el teu premi hagués sigut el nostre premi, també, una mica, eh? Vull dir, jo vaig buscar la connexió i vaig estar veient un trosset de la gala, el que van deixar emetre, perquè no la van emetre tota, van emetre un trosset de la gala i al final, per cert, haig de dir que deu ser d'efecte professional, però jo l'hagués muntat millor. És igual, ja ho he dit. No sé, o sigui, em va semblar molt que era una cosa molt important i va haver algun punt d'improvisació a l'hora d'entregar els premis i algun punt de que no sabia ningú, la gent no en sabia de posar, com ho havíem de fer, no? El rei posis aquí reina... Sembla ara mentida. El tamboret, ara estic molt alta per dir els noms dels... Saps? Amb l'experiència que tenen, que era la 73a edició. Clar, aquest puntet va ser com... Ai, escolta'm, quin poc sentit de l'espectacle, no, sinó de la magnitud del que estem fent aquí. Una mica de protocol, no? Clar. I de preparació de l'acte. Clar, llavors, bueno... Veritat. Explica'ns, ens agradaria, jo crec, no, Toni, Joan, que ens fes una crònica de com va anar tot des de que vas sortir d'aquí pràcticament de la ràdio, que era la 1:15, fins que vas tornar a casa teva. Sí. A veure, jo en aquest cas el que hauria de fer he estat pensant una mica com explicar-ho, no?, per com comunicar-ho als oients d'aquest programa, i jo penso que es podria dir que hauria de fer la crònica d'una nefelibata, perquè... Oh, miro les vostres cares! Perquè nefelibata és un cultisme, és un hel·lenisme que prové de la paraula nefele, que vol dir núvol, i bates, que vol dir camina. És a dir, és aquella persona que camina pels núvols. Que maco. I llavors, doncs, seria la crònica d'una nefelibata perquè és la manera com jo em sentia en aquells moments. Des del moment que em van comunicar que era finalista del Premi Planeta, tot semblava inversemblant, semblava com una història de realisme màgic, no? Com la màgia podia haver arribat a entrar a la meva vida i estava gaudint d'un moment que doncs no saps... et mous entre la màxima il·lusió possible i la incertesa, no? Llavors, a partir d'aquí, dient que sí, que jo estava flotant pels núvols, doncs, com tu ja saps, de seguida vaig anar després de sortir d'aquí a la perruqueria, havia de triar el vestit, tot aquests temes. No et vaig veure, per això, a la gala, no et vaig veure. No, perquè no enfocaven els finalistes. Aquest és un petit problema de protocol, penso jo, també. Sí, jo també. Perquè et perds la cara d'aquella persona a la qual li diuen
que és el Premi Planeta o quan li diuen que és la finalista. A més, amb el tema dels pseudònims, doncs clar, encara és més difícil, no? Però aquella persona ja ho sap, ja ha reaccionat. Sí. I aquí es perd una mica aquell punt. Jo penso que no és perquè sigui la part interessada, que ho era, evidentment, però sí que penso que els finalistes, si ens haguessin donat una mica més de protagonisme, que al cap i a la fi el guanyador i la guanyadora, que va ser en aquest cas guanyadora i finalista, òbviament acapararien l'atenció perquè és el que es mereixen, que per això van triomfar plenament, no? Però en els moments previs tots estaven d'entrada en la mateixa marca de sortida, no? Exactament. I hagués estat protocolàriament bé i també respectuós envers els que van participar d'aquella gala, penso jo, tenir doncs, una posició més privilegiada, no? Per dir-ho d'alguna manera. Sí. És la primera línia. De fet, tu anaves amb el teu nom real. Sí, jo però sí. Els altres... De les poques. Exacte, em penso que éreu dels 10, n'hi havia 2 que anaven amb el nom real. La resta eren pseudònims. Això què vol dir? Que n'hi ha que han quedat en l'anonimat i que no se sap qui és. Sí. Jo penso, quina pot ser la raó per fer això, no? Preservar, potser, que si no triomfes no se sàpiga que no has arribat? Potser, no sé com ho veuran els meus companys, però és l'única explicació que veig per la utilització d'un pseudònim. De tants pseudònims. Sí, puc entendre alguns, molts, no? Però és que de 10, 8 amb pseudònim, i l'obra amb pseudònim també. El títol de l'obra... Sí, això també em va cridar l'atenció. Sí. El títol de l'obra que es presentava juntament amb el pseudònim de l'autor, després no era realment el nom triat, el títol triat. Sí. Per exemple, tots sabem que va guanyar la Paloma Sánchez Garnica amb una obra que es diu, i ara això no ho tinc apuntat, és Victòria. El títol real era Victòria, però era un altre molt diferent. Sí. I la finalista que va ser la Beatriz Serrano, Fuego en la garganta, i també tenia un altre títol, que no sé si relacionat amb papallones o què, vull dir que no tenia res a veure. Sí. Però bé, tornant a la meva crònica, doncs quan arriba el dia 15 d'octubre, que ens recordem que va ser el dia de la gala, divendres, per més informació... Dimarts. Ai, dimarts. Sí, un dimarts. Perdó, un lapsus, sí, era un dimarts. Doncs aquesta Nefelibata viatja en cotxe cap a la zona de l'AMNAC, perquè l'espai triat per la celebració de la gala era l'AMNAC, allà doncs, a prop de la plaça Espanya, i clar, ens trobem que les mesures de seguretat són extremes. Tan extremes que uns 500 metres a la rodona no es podia accedir. Ja hi havia controls de la policia, de Mossos d'Esquadra, que demanaven l'acreditació per passar. Per aquesta raó, jo anava acompanyada amb la meva parella, no vam poder aparcar, ell, pobre, va haver de marxar a buscar aparcament on pogués, i jo, vestida amb el meu vestit vermell, perquè el vermell és el meu color de la sort, i pensava, aquí has de venir ben empoderada i reafirmada. Jo anava amb el meu vestit vermell blanc i amb els talons alts, doncs pujant cap allà, cap a l'AMNAC. Sí, un bon caminet. Un bon caminet, sí. Em vaig trobar 2 controls. Però un moment, veient-te tu com anaves vestida, que dius, tinc la invitació, perdoni, soc finalista, de debò que no pot haver-hi un cotxe que et deixi a la porta, tipus... Un altre problema de protocol, d'atenció... Amb l'alfombra vermella, tipus perquè arribin les personalitats allà? Doncs no. Veus? Imagina't. És que venia el rei. Per això mateix, sí. Però precisament aquest empaque que li donen perquè ve el rei, doncs porta-ho, fes-ho bé, no? I posa una catifa vermella i fes entrar els convidats allà, no facis a una finalista, una dona amb talons, lluint allà, caminant 500 metres que arribes allà destrossada i suada. Home, no tant, m'ho vaig prendre amb calma, però la tarda estava fresqueta, sort d'això, si no sé com hagués arribat. Però un altre que arriba just a de temps, imagina't l'estrès. Sí. Home, no pot ser. Jo, clar, ens havien citat a les 19:45, jo vaig arribar abans de les 19:30, i no ens van deixar, no ens deixaven entrar perquè hi havia, el control era ferri, no? I ells havien de rebre instruccions malgrat que portessis la teva acreditació, perquè si no, no passaves als diferents cordills, no?
però finalment, clar, ens van deixar passar. Llavors passes, arribes allà, les dones de neteja fins al darrer moment les veies allà recollint coses i endreçant, clar, es notava que venien a les més altes dignitats del país, a la gala dels Planeta, i passes pel davant del fotocall, amb tot de premsa, que s'estan preparant allà per a les personalitats. Aquesta Ana Felibata, com que és una persona humil i una mica tímida, van passar de llarg, sense gosar, no?, ni acostar-me a aquest fotocall. Si per algú era aquell fotocall, era per tu. Doncs... Si per algú era per tu. El que passa és que tu en aquell moment i allà ets completament anònima. Sí. I tu anaves amb el teu nom, però un altre que ve amb el pseudònim, el que dèiem, qui és aquesta persona que s'està fent fotos al fotocall? O sigui, els fotògrafs, quin interès poden tenir en fotografiar algú que no saben ni qui és? Que han de fer fotografies a tothom per si de cas encerto i l'endevino? Jo penso que ells tenien clar a qui havien de fer fotografies perquè, clar, tu pensa que la gala dels Planeta estava plena de personalitats. A banda dels polítics, que ja sabem que anava doncs, la reialesa, que anava el president de la Generalitat, que anava el Jaume Collboni com a alcalde de Barcelona i diferents tinents d'alcalde, no? I anaven també periodistes, Luis del Olmo, Julia Otero, Pedro J. Ramírez i molts més. Anaven artistes com Boris Izaguirre, anaven diferents escriptors, òbviament de la casa, de Planeta, i llavors tota aquesta gent sí que és molt coneguda. Moltíssimes personalitats del món de l'empresa i de les finances, que aquests tenen cara i ulls i són coneguts pels periodistes, abastament, i llavors tota aquesta gent anava a fer-se allà la fotografia. Ni sortint vas parar el fotocall? Sí, quan vaig sortir sí que vaig aprofitar, sí que he d'aprofitar per fer-me aquí una foto. Però quan vas entrar, pim. Sí. Llavors torna a haver-hi un altre control i és aquí on t'has d'identificar amb la teva acreditació una altra vegada i et donen una targeta amb el número de taula assignada. Llavors entres a la sala, a la suntuosa sala de l'AMNAC circular, que té com una bòveda, una cúpula immensa, és magnífica, i estava tot ple de taules. No sé si hauria potser com un miler de convidats. Pot ser. Sí, tot de gala, estovalles blanques, les taules impecables, uns aperitius de foie, de crema de gambes, escuma de gambes, perdona. Escuma de gambes. Escuma de gambes, tot molt desestructurat i molt... I llavors, doncs, allà ens col·loquem i diguem-ne que comença, no?, després d'un període... Amb qui seies? Coneixies algú de la teva taula? No, jo no els coneixia, però ens vam conèixer, com és normal. Eren finalistes, eren altres finalistes, i en aquell moment doncs, ens vam identificar l'uns amb els altres, i també doncs, va ser interessant perquè aquesta mateixa taula, com que quedaven espais buits, doncs, va seure el fotògraf del rei, que anava amb un altre fotògraf. Té una entrevista també aquest home, Sí. I també doncs, un periodista que va seure en allà. I va ser molt útil perquè com que ells sí que tenien pràctica en aquests esdeveniments, doncs ens anaven guiant a tota la resta de neòfits, no? De finalistes novells. En aquell moment ho vam passar molt bé, va ser divertit. La sala és immensa, no sé si heu anat a l'AMNAC algun cop, doncs ja sabeu que és immensa, no cal que ho digui, i havien disposat diferents pantalles on es projectava el que estava succeint a l'escenari, perquè tothom, des de qualsevol angle, doncs, pogués gaudir de la cerimònia. I també hi havia a dalt, com en una alçada d'un primer pis, hi havia una petita orquestra que estava tocant música d'ambient, música clàssica, i que també la veies projectada a les pantalles. Molt bé. Carai. I comença la gala, que la conduïa la presentadora l'Ester Vaquero. Llavors, doncs, ella
ja sabem, no? Seguim tot aquest discurs protocolari i dona pas al José Creueras, que és el director del grup Planeta, i després doncs, el rei que va fer el seu discurs. Va ser molt emotiu, la gent doncs, va aplaudir molt, és a dir, que hi va haver un ambient molt d'acollida, no? I de celebració, perquè era, com sabem, alhora se celebrava el 75 aniversari de la creació del grup Planeta i van fer una miqueta, no?, d'història d'aquells moments. I van començar, doncs, el jurat estava reunit en una sala propera i van començar, doncs, a fer les deliberacions. Això es fa allà, aquell moment? Es fa allà, en aquell moment, sí. I ho expliquen durant la gala. Llavors, els convidats, els que estem allà, no? Sopem, comencem a sopar, i de tant en tant, doncs, van informant la presentadora, l'Ester Vaquero, en aquest cas, surt allà a informar com va, no?, el clima, no?, com està l'estat de les votacions, i ho projecten també a les pantalles. Això dona un ordre entre els 10 finalistes? Sí que dona un ordre perquè com que es fan diferents rondes de votacions per anar traient gent. I si em preguntes el que em voldràs preguntar... No vull preguntar-te perquè no tinc aquesta informació i sabria molt greu que em digués em van descartar la primera. No? Sí, em van descartar la primera. És a dir, juntament a dos, és a dir, vam quedar puntuats amb la mateixa puntuació 3 finalistes i vam quedar descartats de la primera ronda. La qual cosa, doncs, no és agradable, no podré dir que sigui agradable. Jo, sincerament, hagués preferit que haguessin sortit de les deliberacions el primer i el segon i llestos. I no cal saber-ne més, no? Clar. Però no va ser així. Clar, aquest moment de... Ai, és que no et deixen acabar de disfrutar fins al final, no? Ja d'entrada ja dius, jo ja estic fora. Wow. Això sí que una mica aigualeix, no?, l'experiència. Clar. Hi ha coses interessants com això de veure com van les votacions, perquè afegeix un nerviosisme, no? Sí, li dona com una emoció. Sí, això està molt bé, però és veritat, potser no caldria descartar-los. I que no caldria això. Val. Perquè fan fins i tot com unes travesses. Et passen uns papers i la gent, perquè posi, no?, amb els noms dels finalistes i una casella, perquè la gent posi quin creu que és que posi els seus favorits, no?, la seva aposta, per dir-ho d'alguna manera. Però són pseudònims i no s'ha llegit. Clar, això anava a dir. Sí. No tenim... El llibre no està disponible. I pel pseudònim tampoc sabem qui és. O sigui, quin sentit té fer... Doncs ho fan. Mira, especular. Especular, jo penso més aviat que és per fer una mica d'espectacle, per donar-li a l'acte un contingut. Més enllà de fer unes presentacions que hi ha molt sobreenteses i molt típiques, doncs per donar-li una miqueta d'emoció. És l'única explicació que li veig. I el guanyador, doncs, obté de premi un lot de llibres de Planeta. I per fer conxorxa amb la gent de la taula. Sí, d'alguna manera vas especulant. És cert que una mica el joc, no?, facilita una miqueta la interacció entre persones que potser no es coneixen. Ara que dieu això, hi havia un rumor, que no sé si és cert, que deia que entre els finalistes hi havia Pablo Motos. Se'n va parlar d'això a la premsa, jo també ho vaig llegir, però el José Creueras, que és el director, no?, del grup Planeta, ho va negar. Val. Ho va negar. I més no sé. Un bolo d'aquests d'una fake news. Sí, tu pensa que això passa tot sovint. Sí. Que no hi afegia interès per la meva part, el fet que fos finalista o no, i em hagués sorprès molt que arribés a tenir el nivell com per escriure alguna cosa que estigués allà entre els finalistes, però vaja, és igual. Clar, llavors tu ja et vas quedar amb aquella sensació de una miqueta, sí, que Clar. Reconec. Clar. Llavors després ho superes, perquè Clar. agafes perspectiva i has de mirar tot el conjunt, no? Però en aquell moment el puntet de decepció no te'l treu ningú, Clar, de totes maneres, ser finalista, després, quan reflexiones,
et dones compte de que ja és molt. Sí, sí, és la lectura. Està molt bé. Quedo amb aquesta lectura, Està molt bé. Vas parlar amb el rei o la reina? No, són inaccessibles. Sí, no? Sí, per molt finalista que siguis, res, no? Un cordell policial, sí, ja estaven... La sala era immensa i ja hi havia exposicions preestablertes per segons qui i nosaltres estàvem molt allunyats. Sí que vaig, amb el Manuel Vilas, per exemple, que és un gran escriptor, sí que vaig parlar i ens va, juntament amb un altre finalista, i ens va donar ànims i van dir que sí, que us publicaran i tal, i amb diferents persones, però clar, això ja és un altre esglaó, no? Com si diguéssim. Sí. Clar, de tot aquest tema n'has parlat? T'han contactat? Algú t'ha vingut a dir escolti, senyora, aquesta novel·la que vostè ha arribat a finalista, algú li publica? Com va això? Doncs de moment no tinc notícies, perquè sí que és cert que a les bases del premi especifiquen que el grup Planeta té un dret de preferència per la publicació de les obres que es presentin al certamen de 90 dies. I dins d'aquests 90 dies ells et poden contactar i et poden fer una oferta de publicació a qualsevol dels seus segells, que són 70 o més. Carai. Sí, carai. És... Val. Llavors, passats aquests 90 dies, representa que tu ja series... A veure, en el cas de que no et contactessin... Seria lliure per editar, buscar-me un altre editorial. Sí. Molt bé. Aquest seria el mecanisme. Que tothom es donaria cops de cap contra la paret per tenir a una finalista del Premi Planeta. S'entén, doncs això ja ho veurem. Home, ja m'agradaria. De moment espera que no han passat els 90 dies. A veure què diuen aquests de Planeta. Molt bé. No sé si teniu alguna pregunta per fer-li a la Dolors, Toni. Jo et proposaria, per aquesta crònica que acabes de fer, et proposaria un títol. Sí, digues. Una plebeia en Versalles. Que això enllaçarà molt bé amb... Sí, per un que acaba per un... És que jo volia parlar, al moment que sigui oportú, si ho és, d'algú que han expulsat de Versalles. I jo defineixo Versalles com el poder puro, els diners puros, i això que expliques tu, de que l'autèntic intel·lecto que el posàveu els finalistes realment éreu accessoris. Qué pena. Lo que me redunda más en definir todo este circo como un Versalles. Versalles hay muchos, cada estado lo tiene, casi cada estado, país, ciutat, poble té el seu Versalles. I si voleu, després parlem de l'expulsado de Versalles, l'últim expulsado de Versalles. Clar, com et senties tu allà entremig de tota aquella gent, que hi havia molta gent d'aquests que ja porten una carrera reputada, escriptors d'aquests que dius, mare meva, o periodistes que dius, no? Gent que diu, ostres. La veritat és que quan els veus de lluny, no? Als mitjans, a la televisió, etc., et sembla que han de ser persones d'una altra esfera, i realment quan els tens a prop t'adones que són persones normals. És cert que te'ls trobes en un moment festiu, amigables, molt accessibles, i que és fàcil tractar amb qualsevol. Per exemple, vam parlar amb la Pilar Eire, que va fer, ja la coneixeu, no? La biografia del rei, el Manuel Vilas, amb la Soles Ònega també, que són persones. El que passa que, clar, sí que és cert que de vegades et pots sentir una mica desubicat, no? Entre Nefelibata i Cenicienta. Sí, clar. Clar, inevitable. Era com la teva primera gran gala, no? La teva primera aproximació a tot aquest món i, clar, tot i que estic convençuda que hauries d'estar a l'alçada, se't veu i se't nota que segurament vas passar per allà desapercebuda i això de plebeia no ho hauria notar ningú, però clar, per dintre deuen xocar certes coses, no? I també tota aquesta parafernàlia del rei, de les autoritats, de tanta història, no? Tan Versalles, que diu el Toni. Sí, és una presa de contacte amb un món que normalment no és accessible, no?
I quan el tens allà, doncs dius... La veritat és que es produeix un cert desencís. Perquè, clar, en el sentit que es desmitifica tot allò que toquem, que veiem ben a prop, perd la qualitat mítica. I llavors comences a veure una mica les costures, no? Els problemes, el que dèiem abans, no? Que tu has fet una mica de crítica. Home, és que el protocolàriament... Doncs a mi em passava el mateix. Clar. També cal reconèixer-ho, perquè jo soc una persona molt crítica. I de seguida analitzo tot el que veig, no? I li començo a trobar el què, no? I els punts de millora, per dir-ho d'alguna manera. Però tampoc no li vull restar doncs, la grandiositat i la importància d'aquest esdeveniment i el pes que té a dins del món literari. Dinamitza molt, moltíssim el que és el teixit editorial tant. De Barcelona, d'Espanya, i pensa que Planeta és el grup més important en espanyol. Això inclou el nostre país, però també inclou tots els països de parla hispana, de Sud-amèrica, Centroamèrica i Nord-amèrica. Pensa que molts dels participants, un índex important de participants al certamen, venien dels Estats Units. Ostres. De vegades ens oblida que als Estats Units hi ha 50 milions de parlants d'espanyol. Llavors, clar, és un gran poder en tots els sentits. Sí. I les guanyadores, jo estic desitjant que surti el dia 6 de novembre, arribi el dia 6 de novembre, perquè és quan es publicaran les obres. Victoria, de Paloma Sánchez Garnica, i Fuego en la garganta, de Beatriz Serrano. I en cap moment es destapa qui són aquests 10 finalistes, eh? En cap moment es diu aquest pseudònim és tal persona, aquest altre és tal persona, les seves obres són aquestes? No, fins que aquests finalistes, que és el que va passar, no van guanyar, no van obtenir el màxim guardó, no es desvetlla, no?, el misteri, per dir-ho d'alguna manera. Clar. Bueno. A veure, el discurs que va fer la Sánchez Garnica, la Paloma, va ser molt intens, perquè jo recordo que va dir por fin lo he conseguido. Tu pensa que ella va ser finalista quan es va presentar em sembla que va ser el 2020. Un parell d'anys, potser? Sí, 2021-2022, que va guanyar Carmen Mola, que va ser tan polèmica. Sí. Doncs ella va quedar finalista. Carmen Mola. Que eren tres homes, que va ser una mica escandalós, no? Tot plegat. És que darrere d'un pseudònim? Clar, és que pot haver-hi qualsevol cosa. Clar, qui diu hem d'acceptar. És que si tu llegeixes les bases, enlloc et diu que això no puguis fer-ho. Llavors... Per això jo em sembla que abans de fer aquesta gala, com per afegir-li també cert interès, potser més mediàtic, es podrien fer públics els 10 finalistes, els noms, no?, els noms reals, i destapar aquests 10 que arriben i poder-los fer un seguiment fins al dia de l'entrega. Jo, per mi, tu comprendràs que jo estic completament d'acord amb tu. Clar. Perquè jo em vaig presentar amb el meu nom. Clar. Hi ha premis, és cert que hi ha premis que exigeixen, que et presentis amb un pseudònim. Val, si és així, perfecte. Però en aquest no, en aquest tu triaves l'opció que volies, que preferies. Sí. I es va acabar la festa? Es va acabar la festa, ens van fer les fotos al fotocol i vam marxar cap a casa. Vam anar a buscar el cotxe. I tornant cap a casa, què pensaves? Doncs que, clar, és com tot allò que s'espera molt, no? Esperes durant molt de temps perquè va ser molt intens des del moment que em van informar fins que va arribar el dia de la gala. És que s'acaba tot tan de pressa, no? Clar. És com un globus que es desinfla, i et quedes una miqueta desinflat. Clar. I cansat. I cansat perquè era dimarts i dimecres havia de venir aquí a Santa Perpètua a la classe d'anglès, Clar, però és que a més... M'encanta, és que... A més tens tensió, encara que no t'ho sembli. Estàs tensionat amb aquests esdeveniments. I la vida continua. I la vida continua. I seguim escrivint.
òbviament. Això sempre que no falti. Ja té un encàrrec. Ja tinc un encàrrec aquí amb l'amic Bausili. Ja en parlarem de la seva àvia fantàstica, una dona extraordinària. Sí. Bueno, és que ara et poden sortir feines, et poden sortir encàrrecs. No? És com... L'any que ve tornarem a presentar-nos? Com que tinc una altra novel·la, com comentàvem aquí off the records, doncs possiblement sí. Sí, per què no? La que ja tens escrita, eh? La que ja tinc escrita, perquè suposo no em donarà temps, encara no he començat una altra que vull fer, no?, sobre el tema de Canfranc i l'estació de Canfranc. Aquesta serà la propera. Clar, és que també és molta pressió, no?, en un any haver d'escriure una cosa bona com per poder-la presentar... Sí, no sempre és possible, perquè també tu pensa que és imprescindible l'etapa de documentació. Clar. I sobretot depèn de temes, si són temes històrics, és imprescindible que tu, abans de posar-te sobre el paper, no?, que passin coses, aventures als teus personatges, has de saber on els mous, com els mous i quins esdeveniments, no?, estaven marcant les vides dels teus protagonistes. Que bé. Bueno, algun el pots fer venir a la ràdio, algun d'aquests protagonistes en alguna de les teves obres, pot ser que vingui a la ràdio i que s'inspiri en nosaltres, no, nois? Home, el dia que escrigui sobre la meva vida serà difícil. Serà difícil que vingui. M'encantaria, eh? Feia uns macarrons boníssims. Bueno, que bé. Quin moment, aquell també, perquè ja et dic que jo vaig seguir aquell punt de la gala, que arribat a aquell punt que van començar a emetre jo no sabia que ja us havien descartat, perquè després ho vaig entendre en la manera en com van dir quins eren els últims, llavors ja vaig entendre que havien anat descartant. Sí. Però tampoc vaig trobar informació de com anava allò, minuto i resultado, no? No el vaig trobar. I sí que... Home, ja que et va saber greu, no? I dius, vale, doncs ja està. De fet, jo crec que no vaig escoltar ni els discursos, vaig esperar... No, van sortir els Reis, van dir qui era l'altra, la guanyadora, i ja vaig desconnectar i dic, bueno, no la veig, no hi és. Doncs, jo estic molt satisfeta i molt agraïda per la reacció de la gent del meu voltant, de vosaltres aquí a Santa Perpètua, a Ràdio Santa Perpètua, a l'escola de formació, al grup de Pilates, que m'han donat molt de suport, a la meva família, com sempre, amb els meus amics, perquè he notat molta emoció i molta il·lusió per part de la gent per veure un dels nostres, el meu grup de poesia El laberinto de Ariadna, que ens reunim a l'Ateneu Barcelonès, a la SEC, perquè jo pertanyo a l'Associació Col·legial d'Escriptors de Catalunya. Vull dir, tothom s'ha volcat molt amb aquesta història, amb aquest esdeveniment, i em sento molt orgullosa i molt, com et diria, amb un caliu, he sentit un caliu que només per això, t'ho dic de debò, valia la pena estar allà. És veritat. Això formava part del teu discurs? Sí, això pensava dir-ho. Alguna cosa que haguessis inclòs en el teu discurs i que t'ha faltat per dir? Aprofita aquests micròfons. És el que arribarà més lluny ara mateix. Doncs jo m'havia fet el discurs, me'n recordo que fa 15 dies ho vam parlar i ja m'ho havien suggerit. Jo pensava parlar d'això, no? De la manera de la ressò que havia tingut tot això a la meva vida i al meu entorn, no? I també com volia que especialment dedicar en el cas hipotètic, molt hipotètic, inversemblant d'haver aconseguit un premi, no? Que fos un senyal que hem de perseguir els nostres somnis, les nostres il·lusions, per llunyanes que semblin, perquè treballar bé, treballar molt amb voluntat, té premi a la vida. I ja sé que estem en una època en què aquest discurs sona vacu, sona fals, però és el que he posat en pràctica jo tota la meva vida.
sigues generós amb les persones que són al teu voltant i que s'ho mereixen. Ajuda a qui puguis i fes bé la teva feina, perquè de tot això alguna cosa bona ha de sortir, encara que no sigui el Premi Planeta. M'encanta aquest discurs final, bravo, bravíssim, bravo. 10 minuts per la 1. Tanquem tema? Tancat. Fem una pinzellada de... Versalles? De Versalles, del tema que vull venir el Toni molt enfadat i molt indignat. Sí, no? sí. Jo venia per un personatge que acabes de ser expulsat de Versalles, Madrid. La sucursal de Versalles. Vull parlar del senyor Íñigo Errejón. Però en una vessant, més que el que aquest senyor pugui fer o no fer, perquè com a home estic bastant desorientat i no sóc capaç, ara mateix no soc capaç d'emetre judicis, perquè penso que per part dels homes serà millor calladets aprendre, observar, escoltar i assumir, no? Més que per el motiu, és perquè com dimonis durant mesos ha passat això i ningú ha piulat. Mesos per ser... Sí. A veure si m'explico. D'aquí ve la paraula de Versalles. D'aquí ve aquest enfado amb aquest Versalles que consisteix ni més ni menys en aquest grup de polítics, de gent de poder econòmic i de poder pelau, però que hi són aquí i que estan separats de la nostra societat, que una vegada ingresses en Versalles, da igual el teu origen, però ja ets col·lega. I entre col·legues no se pisen, no me pises, que llevo xancles. Aquí és el que dic, que anem molt malament si tolerem la creació d'aquest Versalles polític, d'aquesta gent que es despega de la necessitat de la gent del carrer que lo ha elegit, i una vegada elegit, aquí us quedais, que aquí dalt s'està molt bé. S'està, però que molt bé. I que tan sol n'hi ha... Bueno, perquè, clar, Versalles està ple d'adversaris, de punyalades, però tot el que passa en Versalles queda dentro de Versalles. I el que jo em temo molt és que només tiren del carro de 4 paraules, tòpicos i frases fetes quan les llums de la premsa els il·luminen. Entonces sí, diuen cosetes. Però quan s'apaguen els focus, tornen a ser col·legues. Bé, si durant mesos o anys s'ha hagut una omertà con respecte a lo que feia, que els jutges, jo mai voldria ser jutge, deve ser dificilíssim. Ja tindrà qui ho decideixi. Però jo el que em refereixo és aquesta llei de l'omertà. Si són capaços de callar davant d'això, de què més coses són capaços de callar a Versalles? Què més coses no s'oculten? Que surten a trossets, que surten quan algú passa o quan volen expulsar algú de Versalles entre tots els versallistes, bueno, aquest l'apunyalem i el fan fora. I utilitzen algú que la plebe ignora. Bé, per això vam dir que venia enfadat i perquè és que estem governats per Versalles. Da igual els adversaris, una vegada dintre són col·legues. Sí. I jo crec que tots ens hem de fer repensar molt el que això té que canviar. No em preguntes ni com ni de què manera, però que Versalles té que deixar d'existir. Però això és més antic que la vida. Mira, Escipió l'Africà va fer la campanya d'Àfrica. Era l'època de la República de Caton. Caton es dirigeix un dia a Escipió l'Africà i li diu: hauries d'anar al Senat i declarar-te corrupte. Per què? Diu, perquè ho som tots i tu ets l'únic que no ho ets. I per tant la teva honradesa ens avergonyeix. I el tio diu, no ho penso fer. No penso declarar-me corrupte. Jo no he fet res. La dona el deixa. Perquè, clar, m'estàs posant en una situació difícil dintre de l'elit romana. Els fills s'enfaden. El germà el vol assassinar.
Al final, que Escipió l'Africà se'n va de Versalles, o sigui, se'n va de Roma i mor a fora. I no aconsegueixen que es declari corrupte, perquè si ho hagués fet, hagués estat com tothom. Per tant, sí que és veritat que això de Versalles passa. M'explico? El que passa en Versalles se queda en Versalles i sigues com nosaltres, perquè si no ho ets et fotrem fora. De totes maneres, a l'Errejón, a veure, la condició. Jo m'estic una mica indignat amb les paraules de la dreta de que lliguen a l'Errejón amb la seva ideologia. Un pot ser d'esquerres i assassinar el veí. I tant que sí. És que... És independent del color. Prior Kropotkin era príncep i era d'esquerres. Per tant, es pot ser príncep i d'esquerres, es pot ser un obrer i ser votante de vots, veritat? Sí. I per tant, la condició de la seva ideologia no té per què marcar el que ha fet. És una mica contradictori, no?, que tu siguis una persona d'esquerres i que parles de que la igualtat... Home, se'ls ha omplert molt la boca en aquest partit. Sí, moltíssim, llavors, més que cap altre, i sobre llavors el tema de la dius, igualtat. queda un poco feo. Però fer-ho servir com arma arrojadiza tampoc és de... perquè ja aquí es fa fotografies amb el narcotraficante de Galícia. A mi el que em sorprèn és que ningú ha pensat que pugui ser innocent, És veritat, Ja l'hem acusat directament. Bueno, fins i tot ell ha plegat i és com que s'ha declarat diu que ha reconegut sense... els fets, per tant... Però ha I que s'ha amagat, no? Diuen, ara? Sí, bueno, sí. No saben on és. Sí. No, que s'ha reconegut els fets. Però que certes actituds masclistes, deia ell. Sí, Tampoc sí, deia jo he assetjat o he tocat o he... No, saps? O sigui, penso que estan donant com una lliçó. De dir, tu, per molt que siguis dels nostres, si has fet una cosa, entre cometes, que no està bé, entre tots t'hem de tirar pedres, perquè és el discurs que hem vingut defensant sempre, per molt que tu siguis qui ets. I penso que s'han passat. Més papistes que el papa. No l'han deixat ni defensar-se, com ja saps que això passa a la nostra societat, no? La gent et declara culpable en els mitjans de comunicació. Vull dir... D'aquí al linxament... Exacte, hi ha un pas. Quan hi ha algú que fa alguna cosa i va la gent, que no sé si no tenen res més que fer, a veure'l sortir del jutjat i assassino, i després es demostra probablement que no ho és, en fi, entens? Però aquest linxament mediàtic existeix. Sí. Digues, Toni. Que estic d'acord en el que has dit sobre el que ha passat tota la vida, però jo recordo com va acabar aquesta festa amb la guillotina. I això, aquesta festa va acabar. Que saps que m'encanta. Aquesta festa va acabar, sí, clar. Llavors, doncs, realment, per què han expulsat del paradís aquest senyor? Perquè ha fet una cosa dolenta, però si el que és Versalles fa més coses dolentes que bones, són una colla de privilegiats. Exactament, per això jo he dit que esperem a que digui un jutge. De totes maneres, el calvari que ve, que suposarà per les suposades víctimes, per al suposat autor, ara ve un calvari brutal. Però jo insisteixo en la idea de lo que és perillós en aquest cas és el Versalles, perquè ha decidit sacrificar ara una peça de dentro del Versalles. Jo em preguntava el mateix, perquè per més que no ens agradi sentir-ho, aquests comportaments no són tan estranys, no són d'un alienígena. Hi ha homes que fan això tot sovint, i en el món de la política, com que maneguen molt i tenen molt de poder, tenen un sentiment d'impunitat que els empeny més que no pas a d'altres a fer-ho. I jo em pregunto, per què ell ara? Per què sembla que totes les forces s'hagin aliat? Sí. Ara. Alguna cosa deu haver-hi. Algú li pot interessar desmuntar, Sí. ja sigui des de la dreta o des de la pròpia esquerra, tota aquesta història de Sumar i tot això. Sí, probablement, sí. Pot ser, Sí. Estem especulant també, no? Però, Sí, estem especulant. Todo es posible. És presumptament culpable. I lo cert és que Versalles és extraordinàriament cruel. Jo que m'estic fent una cultureta a base de Netflix, Wikipedia... Sí, he anat al wiki, he buscat aquest senyor i ja posa
diputat. Com corren, eh? I tan de pressa, si és cosa de dies, no? Exdiputat. Diu, hola, com Pim, va pam, la tu. cosa per aquí? Sí. Volen els De fet, gandets. si li preguntes al xat GPT, segur que ja et sap fer una notícia de tot el que ha passat i del per què. Bueno. Escolteu-me, que és la una. Que hem arribat al final d'aquest espai, que ens ha passat volant, perquè avui volíem conèixer tots els detalls d'aquell 15 d'octubre, d'aquell dimarts de fa 15 dies que vam tenir amb nosaltres la Dolors, perquè ho vam viure molt amb ella aquest dimarts i volíem acabar de viure amb ella tota aquella història, no? Fins al moment de tornar a casa amb aquella cosa de... Ai, he tocat amb les puntetes dels dits, no? Ho he tocat, però tornaré. No? Una cosa de tornaré. Escolta'm, igual que esperem que tornis a aquest espai, perquè ens agradaria fitxar-te i tenir-te com a tertuliana fixa. Ara en parlem fora de micròfons. Molt bé. Però t'agraïm moltíssim la teva participació. Moltes gràcies, Gemma, i moltes gràcies als meus companys, el Mausili i el Toni Álvarez. Gràcies. Sou encantadors. Jo, Antoni, us espero, a la propera. Ara fem calendari, a veure com ho tenim, això. Vinga, fins la propera. Demà a les 9 torna la companyia aquí a Ràdio Santa Perpètua.